Calculeu l'àrea d'un quadrat de diagonal 24 centímetres. Doncs bé, tenim aquí un quadrat que sabem que la seva diagonal mesura 24 centímetres i ara el que volem fer, no coneixem el costat, doncs és calcular l'àrea d'aquest quadrat. Es pot fer de diverses formes. La primera forma que farem serà utilitzant equacions i la segona forma que farem serà sense utilitzar cap tipus d'equació, sinó directament. Molt bé, doncs anem a veure. Primer, en aquest cas, el que haurem de fer és calcular quan val c quadrat, no? Ens interessa saber quan val c quadrat perquè això és l'àrea del costat. Perdó, l'àrea del triangle, del quadrat. Molt bé, doncs anem a calcular això. Què és el que tenim? El que sí que tenim és que utilitzant Pitàgores tenim que c al quadrat més c al quadrat és igual a 24 al quadrat. Per tant, fem l'equació c quadrat més c quadrat és igual a 24 al quadrat. C quadrat més c quadrat ens dona 2c quadrat. I ara fem 24 al quadrat. 24 per 24 i això ens dona 576. Ara dividim entre 2 les dos cantons de l'equació i ara dividim entre 2 i ens queda que c quadrat és igual a 288. I ara aquí, si ens hi fixem, en realitat ja hem acabat. Per què? Perquè el que volíem trobar era quan valia c quadrat. És a dir, no cal calcular al costat fent l'arrel quadrada i després tornar a multiplicar per ell mateix per calcular, diguéssim, l'àrea, no? Sinó que ja sabem el valor de c quadrat, que és el que ens interessava. Molt bé, anem a fer-ho d'una altra forma, que és sense fer equacions. Clar, si jo tinc que el meu quadrat fa de diagonal 24, jo el puc dividir en aquests 4 triangles que cadascun dels seus cantons fa 12. I quants n'hi ha d'aquests triangles? Doncs n'hi ha 4. Per tant, l'àrea serà 4 vegades l'àrea del triangle, però aquest és un triangle rectangle. Per tant, aquesta és la seva alçada i aquesta és la seva base. Per tant, l'àrea d'aquest triangle serà 12 per 12 dividit per 2. Per tant, faig 12 per 12 dividit per 2. I ara tot el que està a dalt multiplica, tot el que està a baix divideix. Per tant, o també puc simplificar aquest 4 amb aquest 2, no? Però bueno, ho fem amb la calculadora. 4 per 12 per 12 i dividit per 2. I ja està, 288, que era el que volíem trobar.